Consell d'Europa, una gran organització, amb la recomanació REC 2010, una gran funció. El Codi Europeu d'Ètica de la Policia, el gran escrit per a tots els estats membres, la gran veritat. Es basa en l'estat de dret, la gran raó. La policia, una eina fonamental amb gran passió, perquè la història es queda gravada. L'estat de dret és la base per la democràcia esperada. El sistema penal i la policia tenen un paper fort en la protecció de la llei sense cap mort. Promou la cooperació internacional en l'ètica policial i els drets humans, un gran tribunal. La policia ha de respectar la dignitat de la persona sense aturar.